passa, maco? Perdona, que vull dir que t'atraqui d'aquesta manera. Mira, em presentaré. Soc el Jordi Díaz, soc un actor i estic en el meu camerino. I tu diràs, i ara aquest què vol? Doncs mira, jo t'explico. Tinc una sorpresa per tu. Bueno, no te la faig jo directament, però sí que te la fa una persona que tu coneixes molt bé. Ja saps de qui parlo, no? Sí, la teva parella, la teva nòvia, el teu amor, Doncs la noia es veu que ha comprat unes entrades per venir al teatre, a veure'm a mi. Els homes són de Mar i les dones de Venus, que fem al Club Capitol, a la sala 2. Sí, vale, para, no t'estressis. Ja sé que potser has quedat amb els amics per anar a jugar al pàdel o perquè vull jugar al Barça o una cosa d'aquestes. Escolta'm, rei, fem-ho bé. A ella li fa molta il·lusió. Ella ho ha fet amb tot el carinyo del món. És a dir, que tu ara el que has de fer, què has de fer? Comportar-te com un home, clar. Somriu, que et faci feliç, que t'emocioni, que et fa molta alegria venir al teatre amb ella. Amb ella li fa il·lusió, doncs a tu el doble, entesos? I prepara que aquesta nit vins al teatre, a veure a mi. Els homes són de Mar i les dones de Venus, al Club Capitol, entesos? Va, machote, que tu puedes.